Acabem d'instruir la mesa sectorial per a tractar el projecte d'ordre de borses de treball. Nosaltres hem tornat a insistir en que s'ha de mantenir l'acord i implementant totes les mesures positives que pugui tindre este projecte d'ordre, però ha de ser un acord. Al final, gràcies a la pressió, el director general ens ha comunicat que traslladarà a la consellera que prenga ella la decisió de si ho manté com a ordre o ho reconverteix en un acord, que és el que desitgem els sindicats. Per tant, hem d'estar esperant al posicionament de la consellera per veure què decideix finalment. Aquesta segona mesa sectorial, que va estar a petició de l'STPB, hem pogut comprovar com s'han incorporat moltes de les esmenes que nosaltres vam fer al redactat i tampoc s'han creuat algunes de les línies roges que plantejàrem. Hi ha dues qüestions fonamentals i que volem remarcar, com són, en primer lloc, l'accés, que a partir de la implementació d'aquesta norma el curs que ve permetrà l'obertura regular i periòdica de les borses de totes les especialitats i, per un altre costat, també s'ha mantès l'ordenació per la data inicial de la prestació efectiva de serveis, qüestió que és exactament com ho tenim regulat actualment. A més d'aquestes dues qüestions que ja hem comentat, el sindicat ha fet moltes més esmenes a l'articulat i per tot això tenim previst convocar-vos a una assemblea el dilluns de vesprada per tal de conèixer la vostra opinió i tindre aquest feedback.